Hòstia, això és increïble. Encara torneu per més. ¿Queréis más mierda, cabrones? Molt bé, així m'agrada que continueu veient els meus vídeos. Molt bé, són pocs, però som. Molt bé, doncs avui parlarem una mica de lore. Ja sé que vaig dir que no parlaria molt de transfons, però bueno, m'ho he estat llegint una mica i, bueno, almenys per comentar una miqueta, nunca està de més. Però sobretot la raó per la que vull fer aquest vídeo és perquè he trobat també una sèrie de rumors que vull compartir amb vosaltres i fer una mica de safreig, que mira, mola, jo crec que mola. Mola una mica matar una mica aquesta anaconda que tenim per dintre fins que no surti la nova edició, almenys tenir-la una mica alimentada, encara que siguin amb rumors infundats. Però bueno, de transfons que ens han revelat. Doncs ens han revelat... Ui, mira, vaig amb això posat. Normalment no vaig sense això posat. No m'he donat compte. Ja està, així em podeu veure les meves orelles, que són precioses, oi que sí? Bueno, doncs aquesta gent de Games Workshop ens ha explicat una mica el que és The Great Rift, que vindria a ser la gran falla. Doncs això és una gran grieta de disformitat, o digue-li com vulguis, que ha partit a l'Imperium 2. Ha partit a l'Imperium 2 i, bueno, i se li ha una zapatiesta de la hòstia. L'origen no el tenen molt clar. No saben si és per el tema de les portes que es van obrir a la bretxa que se abrieron las puertas de Cadia, o és algun príncipe demonio d'aquests superxungos de la muerte. Ho deixen anar i parlen de la gran falla. El lore girarà entorn a la gran falla i també girarà entorn a una gran creuada que encapçalarà el robot Guilliman a lo Reconquista, a lo Cid, a muerte. És el que explica en l'últim paràgraf, bàsicament. I bueno, us deixaré el link perquè us el mireu, si voleu, amb més detall, però bàsicament seria això. Anem pels rumors. La mandanguita buena, Oi, quina transició, més maca. Jo vaig afegint coses, vaig sofisticant. No sé si heu vist les caràtules que he fet dels vídeos, que si les veus una mica, guanyes 2 dioptries, ja m'ho han dit un parell de persones. Hòstia, les caràtules de puta mare, però ara porto les ulleres de cul de got que són la polla. Sí, bueno, són una mica quemarretines, però bueno, ho estic intentant corregir, però mola que almenys es vegin les 4 barres a Warhammer 40.000. Molt bé, doncs rumore. Què tenim? Què tenim? Doncs tenim això. Vaig amb la xuleta també llegint i us vaig traduint, vale? Aquest link, aquesta pàgina és de 3++, i que també us deixaré l'enllaç, i comença dient, bueno, assalt a 2 daus de 6 amb múltiples unitats, ok, foc dividit, Spitfire, es veu que totes les unitats tindran Spitfire, totes les unitats podran dividir el foc, o sigui, les unitats podran targetejar les unitats que vulguin. Llavors aquí hi ha un comentari en rosa que diu, interesante, así podremos maximizar las unidades rollo navaja suiza i tal i qual. Sí, no, és veritat, o sigui, ara si tenim, podrem combinar unitats diferents amb diferents factors de penetració. Bueno, ara ja no hi ha un factor de penetració, ara hi haurà penalitzadors d'armadura i forces diferents, això sí, això sempre ho hem tingut. Però que si tens unes unitats amb diferents perfils d'armament, podràs dir, doncs, mira, per exemple, la tàctica amb el típic llançamíssils, podràs dir que el llançamíssils va contra el Dreadnought enemic i els Bolters aniran contra la unitat de davant, per exemple. Llavors estaràs optimitzant tot l'armament. No hauràs de disparar coses que no, o al revés, potser tu has de carregar el Dreadnought, per carregar-te el Dreadnought has de fer que tots els Bolters també disparin el Dreadnought. No té una mica de sentit. Dic Dreadnought, com puc dir tanc, com puc dir... no sé. Molt bé, què més? Normalment
Normalment les unitats no hauran de prendre com a objectiu la unitat més propera, però hi haurà moltes habilitats que et forçaran a fer-ho. O sigui, hi haurà habilitats que et diran l'habilitat és la puta polla, però has de tindre com a objectiu la unitat més propera. Això és possible que ho veiem. En diuen les invulnerables ignoren penetració d'armadura fins a un valor. No són comuns, però hi ha unitats com els Wave Serpents o Canoptecs que poden tindre. Canoptec, Wraiths són els espectros canòpticos. Poden tindre això, que són invulnerables, que no els veuen afectades fins a un cert valor. Most power fields, etc. Separate save, are taking additional save, like feel no pain. Vale, o sigui que hi haurà com diverses capes de salvació, com estiguéssim dient el no hi dolor. Que no ignoraran les ferides mortals aquelles que vam dir, ¿vale? Però que pot ser que hi hagi més camps de força, com que ells ho diuen, camps de força, que són salvacions separades. Pots tirar la salvació per cobertura amb més armadura, després podràs tirar un altre tipus de salvació. Bueno. Esquives, camuflatges són modificadors a l'impacte. Ara mateix seran. Molt bé. Llavors, bueno, sí, això ho simplifica tot bastant, la veritat. Diuen que sí, serà so streamlined, o sigui, bastant simplificat. Els personatges no podran unir-se a unitats. Llavors com les protegirem? Doncs que els personatges no podran ser objectius d'unitats que estiguin a 12 o menys a 12 o més a més de 12 polzades, perdó. Ui, aquí he fotut un embarbussament interessant. Torno a dir-ho. Personatges només poden ser només poden ser trajetejades, o sigui, poden apuntar-les, poden disparar unitats que estiguin a 12 o menys. ¿Vale? Del pal que has d'estar molt a prop per poder dir me voy a cargar a ese cabrón. Si estàs a més de 12 polzades, doncs com que és una unitat sola i no tens precisió suficient com per fotre-hi. M'imagino. Els models més grans són ells mateixos seran personatges. Killman is not, diu per exemple. Killman no ho és, per exemple. Seldom és per ells mateixos. Vale, diu que segurament Willyman no és un personatge, que raro, però diuen que els models grans seran personatges. El Deep Striking és el despliegue ràpido, es pot posar a qualsevol lloc. Cada unitat té un valor de despliegue ràpido i han de superar-lo per aterrar en un lloc. D'una altra manera, o sigui, si no es supera, l'altre jugador et col·loca la unitat on vols, on vulgui ell. Bueno, on vulgui ell, a la distància que s'hagi tirat. Llavors, què més? There are no mishaps anymore. Mishaps... sí, mishaps són problemes de despliegue, allò de que se te queden en les reserves actives del següent torn si un desplegament ràpid cau a sobre d'un edifici, per exemple, llavors no havies de tirar per una taula de problemes. Això ja no existirà. Molt bé, diuen que el foc defensiu que dispari contra unitats que hagin fet despliegue ràpido tiraran amb un menys 1 al ballistic skill, o sigui, tenen un modificador de menys 1 a l'impactar. Molt bé. I tot això han d'estar 9 polzades, però les unitats que baixin en Deep Strike, o sigui, amb despliegue ràpido, doncs les unitats que estiguin a 9 polzades i hagin de fer foc defensiu tindran un modificador. La pregunta és, foc defensiu a unitats que estan fent despliegue ràpido? Això voldrà dir que totes les unitats que facin despliegue ràpido podran assaltar? No sé, ja ho veurem.
No, que sí, que no ho entenc, perquè si fas el foc defensiu ja és a 6, si és un menjú, què vol dir? Que hauràs de tenir un 6 i hauràs de tornar a tirar un altre cop per veure si treus un 2 o més? No ho sé. Ah, no, cony, que serà més fàcil impactar. Clar, un menjú vol dir que serà més fàcil impactar. Potser segurament aniràs a 5. Clar, vale. O sigui, això és un penalitzador per les unitats que entren en despegue ràpid i vulguin assaltar, doncs patiran més mal en el foc defensiu. Llavors, summoning, que és invocar, ja no és una habilitat psíquica, sinó que bàsicament és un despliegue ràpido amb una baliza de teleportació. Bueno, ja veurem això com ho tracten, perquè clar, si no és un... si que hauràs de pagar en punts o alguna cosa, ja ho veurem. Vale, hi ha hechizos que donen ferides a unitats demoníaques. Donen ferides o les reposen. La majoria de vehicles tenen un atac amb força alta però sense FP. Un únic atac amb força alta però sense FP. Molt bé. Vehicles i unitats que lluitin entre vehicles poden trencar el contacte sense penalització. They cannot move in the charge phase when they have moved or shot in the same turn. Vale. Llavors no podran moure ni carregar, no podran moure en la fase de càrrega quan ells hagin mogut o disparat en el mateix torn, tampoc. Molt bé. I que alguns andadores no tenen aquesta regla. Vale, molt bé. Llavors, el terreny millora l'armadura a la fase d'assalt pel defensor o per a l'atacant i el defensor en els torns consecutius. I es pot negar amb les granades. Bueno, ara veiem més o menys perquè serveixen les granades. Abans servien per treure'l de penalització quan carregaves a través de terreny difícil i ara doncs serà per treure't la salvació per cobertura en el cas de defensor o en el cas dels dos. Està bé, ja veurem com desemboca això. He parlat coses sobre el moviment vertical. No compta contra el tema de permetre que un model no pugui anar més amunt que el seu valor de moviment en una fase donada. O sigui que podrà moure lliurement en vertical o alguna cosa així, o podrà moure malgrat que el seu moviment no ens permeti pujar o baixar de pis. Bueno, molt bé. Vale. Els rangs són mesurats a nivell de terra, de base o model a base o model, el que estigui més a prop entre si. Ok. Les unitats es desplegaran a 3 polzades del transport, no podran moure, però podran carregar a la fase de càrrega. Oh, això és una passada. Això mola molt. Uf, o sigui, aquí el que diu és un Rhino Rush is back, o sigui, vinga, Rhinos a tope i vinga, desplegar i assaltant. Bueno, haurem de veure com va, perquè aquest tio s'està flipant, diu, clar, mouen 12 més 3 més la peana, bueno, esto es la polla. Ja veurem com va, però, hòstia, de moment la idea mola, o sigui, es veuran, les càrregues seran molt més fàcils si es poden fer des d'un transport i no cal que el transport sigui un transport de salt i totes les coses aquelles. Està bé. I amb la cosa que ens han dit de que les unitats amb despliegue ràpido les assaltarien
amb més efectivitat. O sigui, pot ser que també les unitats de despliegue ràpid poden assaltar. O sigui, veurem assalts al primer torn a cascoporro, nanos. Bueno, no es pot disparar més des d'un transport. S'han eliminat el tema de les rejilles de disparo, que hi ha els puntos de disparo, fora. S'han carregat també els com es diu, els desafiaments, els desafios. A mi això m'agradava, li donava un punt rolero superxulo. S'han carregat, bueno, també agilitzarà més les partides. Perdem una cosa, guanyem una altra. Vale, els punts de combat amagats tornaran a ser viables, perquè l'assignació de les ferides les fa el jugador que té la unitat. Molt bé, encara que les primeres unitats a rebre ferides són les que ja tenen una ferida. Però bueno, però això ens farà que si nosaltres podem distribuir les ferides, clar, ja no hi haurà coses d'aquelles de el tio que poso primer és el que rep les ferides, després el que estigui més a prop, després el que estigui més a prop. No, ara ja directament les assigna el propietari de la unitat i ja està bé. Molt bé. Les armes de precisió escapen aquesta norma i serà l'atacant el que decidirà on van les ferides. Molt bé. Les unitats tenen sempre el mateix valor de resistència i salvació. O sigui, vale, totes les unitats. Vale, o sigui que no són variables, que no són com els drons o els gruts o unitats combinades. Vale. O sigui que es carregaran les unitats combinades perquè tots tinguin la mateixa salvació i la mateixa resistència. Bueno, vale. Llavors que els cruts i els mastines, què? Bueno, no, tenien la mateixa resistència i la mateixa salvació, no? Sí. Bueno, a veure. Els punts de comandament permeten tornar a tirar salvacions, impactes, ferides, tornar a tirar càrregues a distància, tornar a tirar qualsevol dau que es llenci, poden negar tot el terreny a 12 polzades d'un dels teus models, poden, després de la seqüència d'atac, vale. O sigui, això que he dit abans de les 12 polzades de moviment, després de l'atac, de la seqüència d'atac. Bostejar poders psíquics, permetre reserves addicionals, permetre unitats a tindre una altra càrrega, una altra fase de càrrega després de carregar-te un enemic. Uah, hòstia, això serà l'hòstia. Els punts aquests de comandament seran l'hòstia. Serà molt important com fem a les armies, com fem els exèrcits perquè ens donin punts de comandament, perquè els punts de comandament seran importants. Vale, Perils of the War. Això era quan li rebentava la patata al bibliotecari de torn perquè havia tret un doble o alguna cosa així. Doncs es tira un dau de 6 amb una taula i un dau de 3 ferides mortals i perds l'hechizo. Hòstia, pues, ojo, ara és una cosa més sèria. Vale, player can spend command points to choose. Vale. Els punts de comandament també es poden utilitzar per decidir qui anirà primer. O sigui, qui vagi primer, qui gasti més punts de comandament, tirarà primer. Qui va primer? Vale. O sigui, la tirada aquesta de veure qui va primer, si algú gasta punts de comandament, serà el que va primer. Qui gasti més punts de comandament serà el que va primer, en cas que els dos vulguin gastar punts de comandament. Vale, els matched games, o sigui, els jocs aquests, les partides igualades, amb punts, tindran un nombre fixat de torns. 5 o 6 rondes depèn de la missió. A 18 polzades és la distància on es comença. I les càrregues al torn 1 són completament legals, ja ho veureu ja. Ja veureu com aquí començaran a veure salvajades. Espero que no s'assembli molt a War Machine. Les reserves ja no són aleatòries, sinó que es redondeja. Al segon torn arriben la meitat d'unitats que
que tinguis en reserves, el tercer punt, la meitat del que quedi, i el quart torn, la resta. Molt bé, sí, està bé. Està bé. O sigui, ja no és un factor aleatori. Ara saps que en el segon torn t'arriben, si tens 2 unitats en reserva, t'arribarà una. Perquè serà, clar, la meitat, després serà la meitat del que quedi, que suposo que serà redondejant cap amunt, hi haurà triquinyueles del pal. Mira, doncs faré moltes unitats de merda en reserva però després trauré la meitat, que seran 4 i seran totxes, i això ja ho veurem com ho controlin, perquè això més o menys també es feia a Flames of Wars a la V3 i ho van tindre que corregir a la V4. Potser algun dia us parlo de Flames of Wars. Bueno, els voladors estan afectats per penalitzadors d'armes pesades, però la majoria d'armes seran de salt. Les armes normalment dels voladors tindran menys rango i un nom diferent, però seran idèntiques als seus símils terrestres. Ja veurem, això. Terreny... El terreny no afecta el moviment per se. Algunes sí que ho faran i dividiran, o sigui, partiran en dos la distància de moviment. Molt bé, bueno, ja veurem com va això. És que clar, no m'ho sé imaginar, és que són coses tot tan simples que fins que no les veiem allà a muerte no... Però bueno. Encara no hi ha Warzone Rules i Decor Rules. Vale, sí, Warzone Rules són unes regles especials d'unes zones de guerra de com uns escenaris ja creats. Vale. Encara s'utilitza la línia de visió de l'ull nu. Vale. Però les cobertures depenen de si estan en una peça de terreny o si estan tocant una peça de terreny o hi ha una peça de terreny entre la unitat que dispara i la unitat que ho rep. En les partides competitives igualades d'aquestes, els models tenen especificat quina és la base que haurem de portar. Per tant, preparem-nos perquè segurament haurem de començar a posar els marines que no tinguem PN de 32 mil·límetres els haurem de posar. Molt bé. Doncs això, ara us deixaré els links d'aquestes pàgines. Aquests són els rumors. La veritat és que ja veurem si són veritat, però bueno, normalment aquestes pàgines a mi em dóna la impressió que la majoria d'aquestes coses sí que seran. De la mateixa manera que el tema de la moral que vam encertar l'altre dia, que ja us vaig avançar, era d'una pàgina semblant, aquestes coses sembla que les tinguin bastant ja controladetes. Però bueno, doncs fins aquí aquest vídeo. S'ha allargat una mica, al final avui no havia de fer vídeo i he fet un vídeo bastant llarg. Espero que no hagi sigut molt pesat. I espero també que us hagi agradat. Si us ha agradat, doncs feu like. Si no us ha agradat, feu dislike. Si us voleu estar al dia dels vídeos que vagi traient, us podeu subscriure. I res, doncs demà parlarem de la formació d'exèrcit, com es formen els exèrcits, a veure què es diuen aquesta gent. A mi és una part que jo disfruto molt del joc, m'encanta confeccionar exèrcits, fer exèrcits del dret, al revés, contra tal raça, contra tal altra, m'encanta. El tema de la confecció d'exèrcits a mi m'encanta. I és una cosa que jo espero que m'agradi perquè per mi és molt important. A mi l'edició anterior, el tema de les formacions de tipus de Curió ja m'encantava, em feia pols fent formacions diferents, i ara crec que ho hauran simplificat una miqueta, hauran fet com unes formacions de tropa de línia, tantes tropes de línia, tanto élite, tanto apoyo pesado, tantes vegades, i quantes més vegades les tinguis aplicant alguna restricció perquè hi hagi variació, tindràs els beneficis de comandament. Jo crec que anirà per aquí la cosa, i que després trauran còdecs amb formacions ja una mica més temàtiques.
no crec que treguin de bones a primeres formacions molt temàtiques, però a mi el que m'agradarà seran les temàtiques. A veure què és el que ens treuen demà. Doncs res, vinga, bona nit i tapa't.